Si descobries que el més important mai ha estat anar enlloc, arribar al lloc, el més important és començar a caminar. El més important no és mai el camí, no on et portarà, no és que la teva llum, la teva veritat en cada petit pas, en cada pas. Si descobriràs que el camí sempre pot canviar, que no n'és tu decideixes fins on vols arribar o no arribar. Descobriràs que són les teves passes, les teves passes, les que construeixen el camí sota els teus peus. I el teu destí només tu el pots decidir. Fes que cada pas compti, sense que el porti el sense que el porti el destí.